Els malalts que necessiten medicació ja tenen a l'abast un servei de la Creu Roja. L'entitat s'encarrega aquests dies d'apropar els medicaments a aquells que més ho necessiten. De moment, ja han fet una quarantena de serveis. Es confirmen 5 casos de coronavirus a l'Institut Villablanca del grup Pere Mata. A més, s'hi sumen 13 casos entre el personal sanitari d'aquest equipament. Tot plegat ha obligat a aïllar pacients en un recinte i a casa seva. Reus celebra el primer ple telemàtic de la seva història. La crisi de la Covid-19 ha obligat a utilitzar aquest sistema per debatre sobre temes municipals, entre ells la brossa. De seguida ho repassem. I la Universitat Rovira i Virgili acabarà el curs acadèmic de manera telemàtica. Així ho han decidit davant de la possibilitat que el confinament s'allargui. Tot i això, les classes finalitzaran en les dates previstes inicialment. I d'altra banda, diverses cooperatives i grups de consum impulsen una recollida d'adhesions per demanar que es permeti desplaçar-se als horts particulars que es troben fora de la llar. És una de les restriccions de l'estat d'alarma. Bona nit i benvinguts al Notícies. El Departament de Salut ha confirmat 79 nous casos de coronavirus a la demarcació de Tarragona en les últimes hores, 76 al Camp de Tarragona i 3 a les Terres de l'Ebre. Una 80ena de casos que eleven la xifra total a 916. Pel que fa a les víctimes mortals, el Camp de Tarragona ha registrat aquest divendres la xifra més alta des que va començar la crisi. En total, 17 persones han perdut la vida en les últimes hores per la Covid-19. Per la seva banda, les Terres de l'Ebre han registrat una mort. D'aquesta manera, ja són 77 les víctimes mortals que ha deixat la pandèmia a casa nostra. Salut també ha informat que aquest divendres s'ha donat 7 altes a la regió sanitària de les Terres de l'Ebre. I encara en aquest sentit, justament avui el regidor de Salut de l'Ajuntament de Reus, Òscar Subirats, reconeixia després de la primera sessió plenària telemàtica que la situació en relació a la pandèmia a Reus ha canviat. Ha evidenciat que s'ha passat d'una situació amb pocs afectats per coronavirus a un augment com el que s'està vivint. I seguim parlant de casos de coronavirus perquè l'Institut Villablanca del grup Pere Mata, que atén a persones amb discapacitat intel·lectual, ha detectat 5 casos de coronavirus entre els seus usuaris. A més, i segons explica l'empresa, s'han confirmat 13 casos entre el personal sanitari, un fet que ha obligat a aïllar els pacients a un recinte de les instal·lacions i els professionals a casa seva. Un cas que se suma al que els explicàvem ahir al vespre sobre dos afectats per Covid-19 que havien estat traslladats al Centre Mèdic Quirúrgic de Reus. 5 casos de coronavirus confirmats entre els pacients i 13 més entre el personal sanitari. Aquest és el balanç actual, segons ha confirmat l'empresa en un comunicat, de la situació a l'Institut Villablanca, un equipament dedicat a l'atenció a persones amb discapacitat intel·lectual i que està ubicat a la carretera de Bellicens. Segons informen des de l'empresa, Villablanca està coordinat amb l'Hospital Sant Joan de Reus per si cal traslladar persones amb complicacions. També es compta amb tots els equips de protecció personal i es mantenen les reunions i els comitès necessaris per garantir la comunicació entre tots els afectats i els seus contactes directes. Els usuaris confirmats es troben en unitats aïllades de la residència El Bosc a l'interior de l'Institut Villablanca. Els professionals afectats es troben a casa seva. La direcció recorda als treballadors que cal extremar les mesures de prevenció i seguretat fora del centre un cop han acabat la jornada laboral. La Creu Roja ha activat un servei de distribució de medicaments a la farmàcia de l'Hospital Sant Joan de Reus amb el propòsit d'ajudar els malalts de risc davant l'amenaça del coronavirus. En dues setmanes ja han fet 40 assistències a Reus i a les comarques veïnes. De fet, el servei va destinat exclusivament a persones malaltes sense xarxa familiar propera, doncs que no poden desplaçar-se fins a l'hospital. Els serveis de la Creu Roja no s'aturen i, tot i només ser 15 voluntaris a la capital del Baix Camp, l'entitat segueix atenent a les persones més vulnerables. De fet, a causa del confinament, la Creu Roja de Reus ha activat el servei de transport de medicaments a aquells malalts que, per ser un perfil de risc davant el coronavirus, no poden desplaçar-se fins a la farmàcia de l'hospital per comprar la seva medicació. De moment, ja han atès a una quarantena de malalts. Quan ens arriba una demanda d'aquest tipus, ja sigui per part de la farmàcia de l'hospital o per part del mateix usuari, el que fem és contactar amb el pacient per tal que ens faci arribar la recepta. Anem a la farmàcia de l'hospital a buscar el medicament i li portem al domicili de l'usuari o usuària. Aquest servei l'estem fent a tota l'àrea d'influència de l'Hospital Sant Joan de Reus i a les comarques veïnes.
Pel que fa a la distribució d'aliments a famílies en situació de vulnerabilitat econòmica, l'entitat ha doblat el nombre de comandes. Si abans normalment repartien aliments a una quinzena de famílies, ara durant aquesta setmana ja han hagut de repartir menjar a 40 famílies, un fet que des de la Creu Roja creuen que un cop s'acabi el confinament, la situació s'agreujarà. A l'oficina local de Reus, en les dues últimes setmanes, hem doblat el nombre d'entregues d'aliments de les que fem habitualment degut a aquesta allau de demandes. Creiem que aquesta necessitat pot anar en augment, degut a la situació de vulnerabilitat en la que ens trobem moltes famílies i agreujat per la situació actual provocada pel Covid-19. Des que es va iniciar el confinament, la Creu Roja ja ha trucat a 400 famílies de la capital del Baix Camp en situació de vulnerabilitat per conèixer el seu estat. En total, han fet més de 4.000 trucades a persones de la província. I avui volem seguir posant cara a tota aquella gent protagonista que intenta lluitar per pal·liar aquesta pandèmia a casa nostra. Amb 66 anys, el doctor Josep Vítria s'ha convertit en el primer metge jubilat de la demarcació que ha tornat a cordar-se la bata per posar el seu granet de sorra envers l'emergència sanitària. Com altres voluntaris, treballa per oxigenar el sistema i intentar evitar un possible col·lapse sanitari. Soc en Josep Vítria, metge de família. He estat treballant a la xarxa social de Santa Tecla els meus darrers anys. Vaig jubilar el juliol de 2018. Durant aquest temps he tingut contacte amb la xarxa social de Santa Tecla i tenint en compte la situació que hem estat vivint últimament, me van proposar integrar-me al Servei de Salut Laboral. La nostra feina consistiria en estar en contacte, ens informen d'aquelles situacions on hi ha hagut una possibilitat de risc de contacte o bé professionals que comencen a tenir sintomatologia sospitosa. Nosaltres el que fem és fer el seguiment, entrar en contacte i seguir els procediments per poder aïllar i donar el suport del treballador que podria estar en un cas sospitós, confirmar-lo o no confirmar-lo, o bé també doncs, mirar el seguiment dels contactes que ha tingut el cas aquest. No? De fet, estem fent, doncs, tres persones estem fent el mateix per poder marcar tota la situació que es presenten. Evidentment, no tots són realment deguts al coronavirus, però sí que moltes vegades doncs, hem d'esbrinar si hi ha una possibilitat de que ho sigui. I després, sobretot, el separar o procurar doncs, aïllar la persona que ha pogut estar en un contacte confirmat perquè no sigui, no, per una mica no extendre la capacitat de contagi que pogués tenir. No? La retallada de recursos que hi van haver posteriorment, evidentment, és un hàndicap que s'ha tingut que suportar amb la crisi. És cert que això es viu més o es nota molt més en uns nivells o altres, no? Es viu més en certs equips d'atenció primària o certs hospitals que en altres llocs, no? En el cas nostre no ha estat tan així. Poden sortir diverses coses positives de tot plegat quan això acabi. Una d'elles és la utilització dels recursos d'una forma més racional. La utilització dels serveis d'urgència per coses menors, les d'urgència hospitalàries, per qüestions menors, per exemple, n'és una d'elles. Dintre de les coses que es poden aprendre d'una crisi d'aquest tipus és la utilització d'una forma més racional dels recursos. A tots els nivells, no solament a urgències, sinó també en el dia a dia, en les consultes diàries també. En el marc de la crisi sanitària hi ha serveis hospitalaris que no es veuen afectats en la seva rutina d'una forma destacada. És el que explica el doctor Josep Gomà, director de l'Institut Oncològic de Catalunya Sud, que apunta que els tractaments per al càncer continuen malgrat la Covid-19. El càncer és una malaltia que no entén d'estacionalitats. És per aquest motiu que, tot i l'emergència sanitària provocada per la irrupció del coronavirus, l'Hospital de Reus continua duent a terme les tasques relacionades amb l'oncologia. Les visites de control i altres atencions que no requereixen d'una urgència especial s'han posposat per tal de preservar el confinament dels pacients i, alhora, evitar riscos. Ara bé, l'atenció no s'ha aturat pas, sinó que es fa telemàticament, majoritàriament mitjançant el telèfon. Segons explica el doctor Josep Gomà, director de l'Institut Oncològic Catalunya Sud, les visites que no s'han aturat són aquelles que són imprescindibles. O són pacients que els has d'explorar i els has de mirar, o són pacients que estan en tractament, per exemple, que tractaments oncològics no els pots deixar de fer. La gent que està en quimioteràpia, en radioteràpia, hormones, molts tractaments biològics, aquests se segueixen fent. A la planta d'hospitalització potser ha baixat una mica la feina,
perquè a vegades tens pacients que tardaven en poder anar a casa perquè doncs, o no hi havia ningú que els pogués atendre a casa, ara tothom és a casa, no? A vegades hi ha pacients que els pots donar d'alta abans perquè tenen molt de suport domiciliari. Els quiròfans per a operacions no urgents, però, no estan disponibles, tot plegat, per fer front a possibles necessitats d'aquestes instal·lacions. Urgent des del punt de vista oncològic és una cosa i urgent des del punt de vista general és una altra. Si un fa una fractura, evidentment, i l'han d'operar l'eufèmur perquè se l'ha trencat, doncs fa igual. Una cirurgia oncològica la pot diferir una o dues setmanes, que no passa res des del punt de vista clínic, no? Perquè el tumor és una cosa lenta i des del punt de vista psicològic és una altra cosa. Que a un pacient li diguis la via d'operar aquesta setmana i l'operi és la que ve, angoixa. I clar, el que no pots tindre és ocupats respiradors per gent que necessita un respirador ara mateix. Cada pacient és un cas diferent. Hi ha pacients que dius, mira, l'operaríem i després ficaríem quimio, abans doncs, ho podem fer al revés i és igual de vàlid, doncs fiques la quimio i després ja l'operarem. O algun tumor de mama que es pot tractar amb hormones en espera de fer la cirurgia. Són coses perfectament acceptades. Sí que has d'adaptar a cada situació. Gomà, a la vegada, insisteix que els pacients de càncer no tenen més risc que altres persones de patir coronavirus, tot i tenir les defenses més baixes. A més, recorda que es tracta d'un servei de la població que segueix fil per randa les mesures de confinament dictaminades per les autoritats. Els malalts oncològics no han vist que tinguin més risc que els que no ho són. Jo crec que tenim molt pocs casos perquè els malalts d'oncologia s'han confinat i molt ben confinats. Han fet el que tocava i quan no han d'anar a l'hospital, estan a casa. Finalment, pel que fa als professionals d'oncologia que s'han destinat a altres àmbits de l'hospital, Gomà puntualitza que només es tracta dels metges residents que estan donant un cop de mà a d'altres necessitats del centre hospitalari. I apunta que el Servei d'Oncologia de Reus segueix treballant dins dels paràmetres de la normalitat. I seguim a l'àmbit sanitari, però parlem també d'investigació, perquè el Centre Tecnològic Eurecat ha posat en marxa un seguit d'assajos per determinar l'eficàcia de les mascaretes contra la Covid-19. De fet, volen donar resposta a tots aquells fabricants i particulars que han començat a produir-ne per tal de fer front a la mancança d'aquest material. Determinar si els teixits i els filtres de les mascaretes ofereixen les garanties de seguretat necessàries. Aquest és l'objectiu del Centre Tecnològic Eurecat. Fa pocs dies que des de la seu central de Cerdanyola i des dels laboratoris de Reus i Manresa han començat a oferir uns assajos que analitzen l'eficàcia d'aquests elements de protecció que ara van tan buscats. Una mesura que també busca donar resposta a tots aquells particulars, entitats i nous fabricants que han optat per elaborar mascaretes davant de la seva mancança. Els anàlisis que estem considerant doncs prioritaris serien l'eficàcia de la filtració bacteriana, el de respirabilitat i el de neteja microbiana. Tot això es fa en el marc de les diferents normatives que existeixen a l'actualitat en la fabricació de mascaretes tant quirúrgiques com de protecció a partícules i amb el coneixement científic que actualment tenim del Covid-19. En aquesta iniciativa hi participem doncs, els diferents laboratoris d'Eurecat, laboratoris d'A+, i altres laboratoris que s'estan sumant en aquesta iniciativa. D'aquesta manera, els assajos permetran que els fabricants que s'inicien a la producció de mascaretes puguin obtenir la seva classificació en funció del grau de protecció que ofereixen. De fet, expliquen que el primer nivell de mascaretes que garanteixen protecció davant del coronavirus són les quirúrgiques, ja que eviten la transmissió d'agents infecciosos procedents de la persona que la porta. Eurecat ha habilitat un correu electrònic per facilitar l'accés a tots els fabricants. I d'altra banda, l'angoixa, l'estrès o la por són alguns dels sentiments més habituals en aquest període de confinament. Una sèrie d'emocions que, segons assegura la psicòloga Montse Asensio, són normals però que cal aprendre a gestionar. Marcar-se una rutina, fer exercici o no perdre les relacions socials són alguns dels consells que dona Asensio per superar psicològicament aquest episodi. Més de dues setmanes sense poder sortir de casa. Una situació extraordinària que està fent aflorar sentiments per alguns desconeguts. Entre ells, l'angoixa, l'estrès o la por. Uns sentiments que, segons la psicòloga Montse Asensio, són més que normals. Sobretot hem de tenir clar que serà un període complicat, un període difícil, i que, per tant, és absolutament normal que sentim emocions com l'angoixa, la por, la tristesa, fins i tot moments d'ira, d'estar enfadats, no? És normal. Llavors hem d'entendre que són reaccions normals a una situació extraordinària. Tot i ser sentiments normals en l'època que vivim, això no vol dir que no haguem d'aprendre a gestionar-los. Tenir una rutina, no perdre les relacions socials o mantenir una ment relaxada són algunes de les claus per portar una vida el més estable possible dins l'excepcionalitat.
quines coses podem fer a casa i que són relativament fàcils. Sobretot, primer, instaurar rutines i cuidar-nos, relaxar-nos, aprofitar per fer aquelles coses que potser sempre ens queixem que no tenim temps de fer. Llegir, escoltar música, ara tenim per sort moltíssim accés a oci virtual, podem aprofitar per fer relaxacions a casa, meditació, exercicis de mindfulness. També estem confinats a casa, però és molt important mantenir en la mesura de la del possible les relacions socials, rutina i normalitat dintre del possible. Des del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya ja han posat a disposició de la ciutadania una guia de gestió psicològica, així com diversos telèfons de contacte. Poden procedir a votar els regidors. I aquest ha estat el moment en el qual l'Ajuntament de Reus ha exercit per primer cop un vot telemàtic. De fet, aquest divendres s'ha celebrat el primer ple en línia de la història de la ciutat. I aquest era l'aspecte del Saló de Plens, perquè els 27 regidors s'han trobat a través d'aplicatius telemàtics i han debatut i votat a distància des de casa seva. Només l'alcalde era a la Casa de la Vila, acompanyat del secretari. El ple ha servit per donar llum verda al lloguer dels nous vehicles del servei de recollida de les escombraries, de fet, un dels temes més candents abans de l'estat de l'art. El PSC ha criticat que aquest és el tercer any de pròrroga del contracte de la brossa i la CUP ha reivindicat de nou la internalització del servei i l'estalvi que s'hagués produït aquest 2020 de 2,7 milions d'euros. L'alcalde ha explicat que la situació ha endarrerit les votacions i assegura que quan es pugui es licitarà el nou contracte. Les setmanes que estem treballant la línia del FONFEDER per reincorporar tot el tema dels nous sistemes de contenidors en el contracte nou de la cosa. Però sí que és veritat que ara hi ha hagut una impugnació que això ens provoca tornar a fer una altra licitació i que, per tant, tan aviat com puguem i la normalitat torni, haurem de licitar una altra vegada el plec de condicions del nou contracte i, per tant, amb això jo us dic que bé, tornar a obrir-se la possibilitat que se'n presentin empreses. I deixem l'actualitat municipal per fer un apunt en ensenyament, perquè la Universitat Rovira i Virgili avaluarà els graus i els màsters de manera telemàtica. Això ho ha aprovat aquest divendres el Consell de Govern de la Universitat davant de l'elevada possibilitat que el confinament s'allargui i que, en conseqüència, calgui acabar el curs acadèmic de mode virtual. Així doncs, el professorat haurà d'adaptar les activitats avaluatives en la modalitat no presencial, a excepció d'aquells casos en què no sigui possible. Si es dona el cas, hi haurà la possibilitat d'estendre el calendari ordinari fins al 16 de juliol amb la hipòtesi que hi hagi un període per a l'avaluació presencial entre meitats de juny i meitats de juliol, si la situació ho permet. Encara que hi hagi la possibilitat de fer avaluacions al juny i juliol, però les classes finalitzaran en les dates que ja estaven previstes des de l'inici del curs. Una de les restriccions que s'han dut a terme arran de l'estat d'alarma són els desplaçaments a horts particulars fora de la llar. Diverses cooperatives i grups de consum de Catalunya han impulsat una recollida d'adhesions per tal de demanar que s'aixequi aquesta prohibició. En un sol dia ja han aconseguit més de 17.000 suports. Sota el lema pels horts d'autoconsum en temps de confinament, diverses cooperatives i col·lectius dedicats a la sobirania alimentària han impulsat la signatura d'un manifest on es reivindica l'autoabastiment de producte fresc. El Reial Decret aprovat pel govern espanyol no autoritza els desplaçaments en horts particulars que no estiguin dins d'una mateixa vivenda. Els diversos col·lectius de Catalunya impulsors d'aquest manifest no entenen la decisió. Diuen que no es té en compte la realitat rural, en aquest cas a Catalunya, si es té en compte que els desplaçaments en supermercats poden resultar més costosos i menys segurs que anar a l'hort a buscar aliments frescos. Que la gent vagi a l'hort, creiem que és molt més segur que anar al supermercat, perquè al final hi pots anar sol o sola i estàs a l'aire lliure. És molt més barat per molta gent que s'està quedant sense feina o persones jubilades que estan als pobles que no tenen cotxe per desplaçar-se. De fet, hi ha molts pobles on la gent es veu obligada a desplaçar-se per anar a comprar quan tenen l'hort al mateix poble. O sigui que s'està generant com tota una sèrie d'incoherències que creiem que no tenen sentit. I per això demanem
que el Departament d'Interior no faci aquesta lectura restrictiva. Des d'aquests col·lectius veuen que aquesta situació posa de manifest un sistema d'abastiment alimentari basat en les importacions i en les grans cadenes de distribució. En aquest sentit, la cooperativa reusenca El Brot, dedicada a la venda d'aliments ecològics i de proximitat, lamenta que el Reial Decret posi impediments al fet d'anar a un hort particular, ja que són cultius que requereixen d'atenció per no perdre les collites. Doncs volem o bé no fer pressió, però sabem que doncs, amb unes mesures igual que les que estem fent doncs, anant a la botiga, anant al supermercat, anant a qualsevol lloc a buscar l'abastiment aquest essencial i imprescindible, doncs creiem que no hi hauria d'haver cap problema en què es pogués fer així, no? Amb uns horaris, amb una sola persona, i a més és que la primavera ho reclama, reclama que prenguem l'aire i puguem sanar-nos del que ens dona la terra, no? La iniciativa ja compta amb més de 17.000 suports en un sol dia. La signatura del manifest es presentarà al Departament d'Interior i al Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya el proper 6 d'abril. I avui volem posar el punt i final a l'informatiu amb imatges de la plaça del Mercadal. Concretament, ens les ha fet arribar l'Associació Supera de Persones amb Trastorn de l'Espectre Autista. Com els havíem explicat, aquest dijous ha estat el Dia Internacional de l'Autisme. Amb el color blau, doncs, els desitgem que passin un bon cap de setmana i ja saben que poden seguir la informació a través de l'antena d'aquesta casa o estar pendents de Canal Reus TV.cat i les nostres xarxes socials. Fins aviat. Repsol t'ofereix el temps. Divendres tranquil després d'unes jornades de pluja. Aquest cap de setmana seguirem la mateixa tònica que avui, amb un sol que predominarà tant dissabte com diumenge i uns cels força assolellats, amb alguns intervals de núvols alts i mitjans. Les temperatures tendiran a mantenir-se molt similars, amb màximes suaus i mínimes fresques. El vent es mantindrà feble, de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km/h.